I una setantena de persones s'han reunit anit a Santa Ponça en la quarta edició de la festa en Rosa del Mar per la fibrosi quística, un sopar solidari per divulgar i per conscienciar sobre aquesta malaltia. Els fons recaptats es destinaran al programa de preparació física individualitzada per a nins i per a joves amb fibrosi quística que desenvolupa la Fundació Respiràlia. Sopar, sortejos, una subhasta de quadres i música en viu foren els ingredients de la Festa de la Rosa del Mar organitzada per la Fundació Respiràlia. Un esdeveniment solidari per divulgar el que suposa aquesta malaltia i recaptar fons per continuar ajudant els afectats. Una seixantena a les Balears, tot i que la Fundació creu que n'hi ha més sense diagnosticar. Les persones que van néixer abans de l'any 2000 i tenen fibrosi quística poden haver no estat diagnosticades de fibrosi quística. Entonces nosaltres hem de lluitar perquè la gent conegui aquesta malaltia i pugui relacionar símptomes amb aquesta malaltia i pugui avisar el metge. Els fons recaptats es destinaran al programa de preparació física individualitzada de nins i joves amb fibrosi quística. Que no solo recaudan fondos económicos para seguir realizando esta excelente labor, sino que además dan publicidad de las necesidades que tienen los pacientes con fibrosis quística. Respiràlia va lliurar anit el Premi Rosa del Mar a l'empresa Alcampo per la seva col·laboració durant els darrers 13 anys. El guardó és una escultura única de Joan Costa que passa de premiat en premiat. Es una escultura muy valiosa, se pasa de año en año, por lo tanto el año que viene tiene que pasar a otro y para nosotros es un honor poder tenerla también durante un año. L'actuació d'Ainàs Noguera va animar la batalada. Que se facin eventos com aquest perquè necessiten recolzament de la gent i que se conegui, sobretot. Aquesta és la quarta edició de la Rosa del Mar contra la fibrosi quística.